Molt bon dia a tothom, president del Cercle, Javi Faus, conselleres, amigues i companyes del govern, Geis, Cervera i Alsina, president Montilla, conseller Tremosa, alcalde Trias, president del grup parlamentari Albert Batet, autoritats, secretària d'Estado, amics, amigues, els vull parlar avui del present i del futur. Començaré la meva intervenció exposant dues dificultats serioses amb les que ens enfrontem tots els que tenim responsabilitats de govern a Catalunya. I en la segona part compartiré amb vostès el que per mi són els tres reptes més importants i inesquivables que tenim per davant en els propers 15 anys. Començo, doncs, amb les dificultats. En el meu discurs de l'any passat, com alguns de vostès segur que recordaran, vaig demanar dues coses. La primera, un règim fiscal i un esquema d'inversions justos per Catalunya. Just vol dir, senzillament, ajustat a l'aportació de Catalunya i adequat a les necessitats d'infraestructures del nostre país, de les nostres empreses i dels seus ciutadans. Aquest any, com segur que saben vostès, celebrem el centenari del naixement de Ramon Trias Fargas, un economista brillant i un dels polítics en els que més devem amb la nostra història recent. Si avui alguns podem fer la política que fem, és perquè treballem sobre les espatlles dels gegants que ens han precedit, sobre les espatlles de molts polítics capaços i valents, com en Ramon Trias Fargas i la tradició que ell encarna. L'11 d'abril de 1985, a preguntes d'un periodista de La Vanguardia, Trias Fargas va referir-se a la situació fiscal de Catalunya. Va entrar en detall sobre el balanç entre els impostos que paguem i els recursos que retornen al país, i va calcular la diferència entre una cosa i l'altra. Llegiré textualment les seves paraules. Resulta un dèficit contra Catalunya entre lo que esta paga, 2 billones, y lo que cobra, 1,2, de más de 800.000 millones de pesetas. Y lo que es más grave, una buena parte del dinero que nos llega no se gestiona libremente. Tanco cometes, això va dir Trias Fargas fa 37 anys. Però és que 11 anys abans, el 1974, el Cercle d'Economia va publicar un informe sobre l'àrea metropolitana de Barcelona en el que denunciava, i torno a llegir literalment, la persistència d'un centralisme restrictivo. Ese centralisme ha venido forzando en demasía lo que cabría llamar la lógica de la capitalidad. Això deia el Cercle fa 48 anys. I l'any passat, només uns dies abans de la reunió anual del Cercle, es va publicar una nota d'opinió. En aquella nota, el Cercle proposava un model territorial on el finançament estigués regit pel principi d'ordinalitat. Les inversions es guiessin per la racionalitat econòmica i el model de vertebració de l'Estat prengués com a exemple el sistema federal alemany. Com podran vostès intuir, coincideixo plenament amb el diagnòstic que, com a membres del Cercle, fan vostès de la situació fiscal de Catalunya respecte d'Espanya. Coincideixo amb l'efecte pervers de la hipercapitalitat madrilenya. Coincideixo que el model de vertebració territorial està caducat. Coincideixo que el dèficit d'inversions és perjudicial per l'economia del país i coincideixo en que tot això ho arrosseguem fa molts anys. Coincidim, per tant, en el diagnòstic. L'única cosa en la que no coincidim, probablement, és en el pronòstic. És en el grau de confiança en que aquesta situació injusta canviï en algun moment. Després de dècades i dècades de xocar de cap contra un mur de pedra, amb arguments, amb estudis, amb informes, jo no veig encara que s'hagi obert cap escletxa en aquest mur. Però els hi dic sincerament, tant de bo, sigui jo qui m'equivoqui,
i algun dia proper l'Estat acabi atenent les demandes que vostès, i és el cercle d'economia, la majoria dels catalans i jo mateix reclamem, esperem i ens mereixem des de fa molts anys. La segona cosa que vaig demanar l'any passat es referia als fons europeus. Tot just en aquells moments recordaran que aquests fons començaven a implementar-se. Des d'aquest mateix faristol vaig demanar que l'Estat posés en marxa un sistema transparent de cogestió i de cogovernança. Em temia, llavors, em temia que pogués passar el que avui està passant, que Catalunya rebés menys diners del que li correspon. I rebem menys del que ens correspon. Catalunya, efectivament, només ha rebut el 7,8% del total de fons europeus assignats l'any 21. Repeteixo perquè no sembli que hi ha hagut un error. El 7,8%. Només 1.900 milions sobre un total estatal de 24.200. I la gestió del programa, com també vaig alertar, no està sent òptima. No ho està sent precisament perquè l'Estat no ha volgut fer seu un principi bàsic de l'economia política, un principi que jeu en el cor de la construcció europea, el principi de subsidiarietat. Un programa de la magnitud i complexitat com els fons europeus és molt difícil d'implementar, i encara més si es vol fer de manera centralitzada. Els riscos d'entrar en una espiral de burocràcia i d'allunyament dels projectes a les necessitats autèntiques del país són evidents. Això els hi vaig avançar fa un any. I ho ha dit recentment la COE. El fet que la major part de les ajudes, per no dir totes, s'hagin dissenyat i aprovat des de l'Estat, redueix, estic citant literalment a la patronal espanyola, redueix la capacitat d'adaptar les convocatòries a la realitat de cada territori. També ho reclamen ara, en aquests moments ho estan reclamant els governs d'Andalusia i el govern de Galícia, entre altres. I ho denuncien també diaris com l'ABC o El Mundo, per citar-ne només dos. Fins i tot l'AIREF ha qüestionat la manera com el govern reflecteix, o millor dit, no reflecteix, l'impacte dels fons en els plans pressupostaris. Per tant, no estem parlant aquí tampoc d'una reivindicació política sobiranista. Estem parlant estrictament de justícia i d'eficiència. Senyores i senyors, si no volem que es malbarati aquesta oportunitat històrica que representen els fons europeus, el govern de l'Estat ha de confiar en Catalunya i ha de confiar urgentment. Fer política econòmica amb aquests dos condicionants tan importants com són un finançament insuficient i un centralisme ineficaç, creguin-me que és terriblement difícil, encara més en uns temps tan incerts com els que vivim. No obstant això, estic segur que ni vostès ni jo renunciarem a fer créixer el país i, en el meu cas, a fer obra de govern, la millor obra de govern que serveixi al conjunt de ciutadans i que, en definitiva, permeti fer de Catalunya un país capdavanter a Europa i que sigui econòmicament avançat i socialment just. I per això, en la segona part de la meva exposició, vull proposar-los els que crec que haurien de vertebrar des de l'agenda econòmica els tres eixos per una Catalunya en els propers 15 anys. Ens trobem en una cruïlla decisiva pel nostre país. Ens trobem en un moment en què haurem de prendre decisions a nivell econòmic i polític importants. Potser fins i tot en algun moment doloroses. I els vull convidar a treballar junts per treballar i avançar en aquests tres eixos que són determinants per fer front als desafiaments que tenim per davant. El primer eix que determinarà el futur de Catalunya és la transformació tan necessària com inajornable del nostre model energètic. He vist que ja se n'ha parlat durant aquestes jornades i, per tant, em referiré només
a allò que considero essencial. L'energia és la pedra angular de l'economia. Els nivells de benestar que s'han assolit al món al llarg de tot el segle XX tenen a veure amb l'explotació intensiva dels combustibles fòssils. Però ja sabem que el model de creixement que ens ha dut fins a on som avui no és sostenible. Tot i això, avui, menys del 5,5% de l'energia primària consumida al nostre país procedeix de fonts renovables, menys del 5,5%. En el conjunt d'Espanya, en canvi, supera ja el 20% i a la Unió Europea el 19%. Com ja vaig dir fa unes setmanes al Parlament, a Catalunya no hem fet els deures en aquesta qüestió i ara anem tard. A Catalunya la transició energètica no només és necessària, sinó que és urgent. Hem d'entendre que aquesta transició no serà fàcil. Més aviat serà una transició energètica difícil, llarga i no precisament barata. Però hem d'entendre també que és inevitable i que quan més la demorem, més la patirem. Respecte a aquest primer repte, vull fer una segona observació que ens portarà al segon. Ara fa un any, al maig del 21, l'Agència Internacional de l'Energia va publicar un informe molt interessant sobre el desafiament que tenim al davant per assolir el repte de zero emissions netes al 2050. Segons l'Agència Internacional de l'Energia, gairebé la meitat de la reducció de les emissions en el 2050 haurà de venir de tecnologies que en aquest moment, avui, encara estan per desenvolupar. Què vull dir amb això? Que el que estarà en el centre del progrés econòmic de la propera dècada seran la recerca i la innovació. I això representa un horitzó d'oportunitats per tots nosaltres, com feia molt de temps que no vèiem. Hem arribat, d'aquesta manera, al segon pilar sobre el qual crec que hauria de girar l'economia catalana en els propers anys: la innovació, la recerca i la formació. Mirin, a Catalunya, igual que a Israel, o a Finlàndia, o a Dinamarca, no tenim combustibles fòssils. Som un país petit i els nostres recursos naturals són molt limitats. Com ho hem fet, doncs, a la nostra història per sortir-nos-en? Com és possible que, malgrat les dificultats objectives persistents que els he enumerat a l'inici de la meva intervenció, Catalunya hagi estat sempre un poble pròsper, modern, emprenedor? Com ho hem fet? Quin és el recurs natural que països com Finlàndia, com Israel, com Dinamarca, com Catalunya, l'explotació del qual ens ha dut fins a on som avui? Aquest recurs natural és el talent. El talent és una matèria primera que té la particularitat de que no és perible. A diferència del petroli o del gas, el talent, com més se'n consumeix, més se'n produeix. Proposo, per tant, que treballem per convertir el talent en la indústria principal de Catalunya. Partim d'una bona posició. La recerca catalana ha sabut fer-se un lloc en les convocatòries europees més exigents. En el darrer programa marc de la Unió Europea, l'horitzó 2020, els recercadors que treballen a Catalunya han guanyat més ajuts que els recercadors que treballen a molts altres països d'Europa, entre ells Àustria, Dinamarca, Finlàndia o Irlanda. Amb més de 400 milions d'euros d'ajuts transparents i competitius assolits en els darrers 15 anys, Catalunya s'ha situat al mateix nivell que estats com Bèlgica i Suècia, entre d'altres. Els catalans representem només l'1,5% de la població de la Unió Europea, l'1,5%, però hem aconseguit gairebé el 4% dels ajuts competitius amb rabiosa competència en tots els països de la Unió. Sabem fer recerca i sabem fer que la recerca generi activitat econòmica.
Per això, en els pressupostos d'enguany, destinem gairebé 1.500 milions d'euros a recerca i universitats, un 14,2% més que en els pressupostos anteriors. I per això ens caldrà renovar d'una manera decidida aquesta aposta per la recerca, pel coneixement i per la formació. La consellera Gemma Geis està fent una feina magnífica en aquesta direcció. El futur passa, hem de tenir-ho clar, no tant per tenir recursos materials com per tenir idees. Així doncs, els primers dos eixos, transició energètica i inversió en recerca i innovació, és a dir, en producció de talent. El tercer i últim eix forma triangle amb els dos anteriors i és la ineludible aposta per reconstruir i enfortir un ecosistema social i un marc mental que afavoreixi la lliure iniciativa empresarial, que faciliti la creació de llocs de treball i de prosperitat a Catalunya. El tercer eix és, per tant, la centralitat de l'empresa i de la capacitat d'emprendre en el projecte econòmic del país. Fa un parell de mesos es va publicar simultàniament en més de 30 idiomes, entre ells el català, el que tothom coincideix que serà el llibre d'economia de l'any. Es parlo del viatge de la humanitat, de l'economista israelià Oded Galor. El text està ple d'estímuls a la reflexió i d'invitacions a pensar amb la ment oberta. Però jo voldria centrar-me només en un aspecte. Galor demostra d'una manera basada en fets històrics empírics com una comunitat pot tenir la seva idiosincràsia, pot determinar que s'estigui més o menys orientada al futur i més o menys amb esperit emprenedor. És el que ell diu l'actitud, el caràcter, la idiosincràsia dels pobles que marca una manera de ser. I això, l'orientació del futur i la inclinació de les persones a posar en marxa empreses, és el rovell de la prosperitat, el rovell de la prosperitat de qualsevol nació. El mèrit del llibre de Galor està en aportar evidència empírica de la relació causal entre la cultura entesa en sentit ampli, i el benestar dels països. Una pregunta que ens podríem fer aleshores és en quina situació estem els catalans? En aquesta relació, com ens trobem? Doncs jo els diré que estem en una molt bona situació. Catalunya ha estat sempre un país emprenedor. Emprendre, posar en marxa iniciatives, materialitzar idees, ha estat sempre un ingredient essencial de la nostra cultura. Catalunya és un país les empreses del qual han sabut trobar oportunitats de creixement en mercats exteriors i en sectors altament especialitzats. I és això justament el que explica que avui siguem i que puguem seguir sent, si fem bé les coses, un país pròsper a Europa. Ja acabo. Les empreses estan cridades a jugar un paper capital a l'hora de fer front als reptes que tenim al davant. I aquí, empreses, ciutadans i administració, tenim molta feina per fer. En primer lloc, i encara que sembli en aquest foro una obvietat, he de dir que les empreses també han d'estar disposades a viure en un entorn competitiu. És una obvietat, però de vegades no ho sembla. Un mercat sa i just implica que hi hagi guanyadors i perdedors. I durant els propers anys, no ho dubtin, hi haurà noves disrupcions i hi haurà empreses que hauran de repensar-se de dalt a baix. Algunes desapareixeran, altres sortiran més fortes i altres sorgiran del no-res. En segon lloc, cal restituir la vocació empresarial, aquell reconeixement social que li correspon. Les empreses són, sens dubte, l'agent principal de generació d'activitat econòmica, de benestar i de progrés. I aquí, en aquest reconeixement social, hi hem de posar-hi totes les empreses.
les grans, les mitjanes i les petites. I en tercer lloc, finalment, des del govern, hem de demostrar amb fets que les empreses són un element prioritari de la nostra estratègia política a llarg termini. Hem de donar facilitats administratives i hem de procurar el que les empreses més necessiten, que és un entorn atractiu i estimulant per inversors, emprenedors i recercadors de tot el món. I què hem de fer des de la política? Què podem i què hem de fer des de la política? Des de la política haurem de prendre les decisions que calgui, les que calgui perquè el país pugui fer un salt endavant en competitivitat. Ens caldrà a tots ambició, determinació i coratge. Ens caldrà, probablement, reordenar prioritats en alguns àmbits, sobretot en política industrial, en política energètica i en recerca. Ho he dit abans i vull acabar així també. Estem en una cruïlla històrica. I com sempre passa davant dels canvis, sempre ha passat i passarà, davant dels canvis hi haurà gent que legítimament expressarà la seva por, la seva oposició o el seu malestar. Ho hem d'entendre i ho haurem de gestionar també des de la política. Però també caldrà fer un exercici no sempre fàcil. L'exercici d'escoltar els que callen. Posar l'oïda per entendre què ens diuen els que no diuen res. Perquè no volen, perquè no poden, perquè no volen o perquè no se senten interpel·lats. Només d'aquesta manera, en tots els àmbits del govern, de la política, de la vida i de l'empresa, només d'aquesta manera estarem en condicions de prendre allò que és més responsable i que ajuda al bé i a l'interès general. I amb això he arribat al final de la meva exposició. Els he parlat de dues dificultats estructurals que té el país, com són el finançament i els fons europeus, i també de tres reptes que haurem de fer front malgrat tot: la transició energètica, la indústria del talent i el paper central de les empreses. Únicament vull, per acabar, felicitar el senyor Faus pels èxits del Cercle d'Economia durant la seva presidència i desitjar el millor a la nova junta que surti de les properes eleccions. Els agraeixo molt que m'hagin convidat i els agraeixo l'interès amb què m'han escoltat i quedo a la seva disposició per les preguntes que vulguin fer-me. Moltes gràcies.